No només les escoles han realitzat un minut de silenci pel tràgic succés de l'Institut Joan Fuster de Barcelona. A les 12 del migdia, la porxada de Granollers també s'ha silenciat durant 60 segons com a mostra de condol pel professor apunyalat per un alumne de només 13 anys, qui també va ferir una altra professora i la seva filla durant l'agressió. Polítics, treballadors de l'Ajuntament, representants de la societat civil i persones a títol particular també han volgut, amb aquesta imatge d'unitat, expressar el seu rebuig per qualsevol tipus de violència.